Hernaiz patrocina este informativo. Ajudes per a paliar l'increment del preu del combustible en les barques del port de Gandia. 35 anys de la riba de Gandia. Gandia s'ha convertit en una de les ciutats pioneres a nivell estatal a dotar d'ajudes al sector pesquer per a paliar l'increment del cost del combustible i dels efectes derivats de la guerra d'Ucraïna. Es tracta de 73.000 euros, dels quals 50.000 euros van dirigits íntegrament a l'activitat que desenvolupen els professionals de les barques i la resta es destina a la Confraria de Pescadors del Grau. Segons les estimacions, aquestes ajudes suposen que l'administració local es fa càrrec del 25% del preu del gasoil de les embarcacions, la qual cosa complementa també a les ajudes estatals. Amb tot, al voltant de la meitat de la factura del combustible seria a càrrec tant de l'Ajuntament de Gandia com del Govern Central. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha donat a conèixer els requisits per a optar a aquesta línia d'ajudes, que passen per haver mantingut les barques almenys 6 mesos en l'activitat adscrita a la Confraria del Grau, així com el compromís de continuar funcionant fins a abril del proper any. Es tracta d'una ajuda, una injecció directa d'inversió econòmica de 73.000 euros per a la pesca, que anem a distribuir de la següent manera. 50.000 euros que seran d'ajuda directa a cadascuna de les barques que faenen en la nostra ciutat, i 23.000 d'ajuda complementària a la confraria de pescadors. Anem a fer-ho, a més, amb un càlcul de repartiment en base al patró de consum que han tingut al llarg de l'últim any cadascuna d'aixes barques. Per la seva part, la delegada de pesca de Gandia, Alicia Izquierdo, ha indicat que este repartiment d'ajudes ha estat ben rebut pel sector i que ara només faltaran per habilitar noves ajudes per al sector primari dirigides al sector ramader i l'apicultura. I almenys la sensació amb la que nosaltres vam tornar a Gandia era que havia sigut molt ben rebuda l'ajuda i que es validava el procediment o la decisió per la qual l'Ajuntament anava a fer o els criteris que nosaltres havíem utilitzat per fer aquest repartiment. Per tant, també al final estem contents no sols del fet de donar l'ajuda, sinó que tant el procediment com l'objectiu directe al que vagi estigui realment consensuat i aprovat per part del sector. Tant el president de la Confraria de Pescadors de Grau, Domingo Ciurana, com el secretari d'esta entitat, Enrique Ferrer, han destacat el caràcter pioner de les ajudes de Gandia al sector pesquer. La sorpresa meva va ser que sempre tenim alguna ajuda de l'Ajuntament. Tenim una assemblea a Madrid de la Federació Nacional de Confraries i tots ens preguntem què ens donen la Generalitat i l'Ajuntament. De com l'Ajuntament? I tots me van demanar a veure perquè és l'únic ajuntament que sabia jo, i allà estàvem reunits tota Espanya, que ha aportat alguna cosa de diners en el sentit de l'ajuda per la guerra. En aquestes ajudes, que han sigut, com ha dit Domingo, pioneres, ajudarà a pal·liar la mala situació estructural i conjuntural que està passant en la cofradia. La contractació de les obres serà en 2023. Així de rotunda es mostrava ahir la delegada del Govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, sobre els terminis que l'Executiu Central baralla per a iniciar l'actuació de la duplicitat de la via entre Cullera i Gandia. Un projecte anhelat i molt demandat que porta anys esperant, però que ara sí que ha quedat plasmat en els pressupostos generals de l'Estat del pròxim any, amb una inversió superior a 67 milions d'euros. Una data de la qual prenia bona nota l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, després d'eixe compromís de Pilar Bernabé. La delegada del Govern en la Comunitat Valenciana apuntava que ara aquestes obres de Rodalia ja tenen la dotació pressupostària, per tant l'inici de l'actuació serà d'ella immediat. Estan en els pressupostos del 2023, això vol dir que la contractació d'aquestes obres serà en el 2023 i per tant sabem que és una manera clara de començar obres que tal vegada estaven esperant en el cas, per exemple, de la doble via del tren, portava molts anys a l'espera de començar i que tinga la dotació per als pressupostos 2023 és un marc temporal immediat. Una actuació que per a l'alcalde José Manuel Prieto suposa guanyar en competitivitat i ser referència com a pol d'atracció d'empreses que vulguin apostar per Gandia. Però alhora el socialista ha recordat que ens situa més prop de València i la seva àrea metropolitana al mateix temps que retallem la duració del viatge. Treballem en la línia de guanyar 15-20 minuts a la freqüència del Rodalies.
ese guanyar 15 o 20 minuts dona competitivitat, però sobretot ens posiciona com a la ciutat capital que som i ens referència com a pol d'atracció de ciutadans i ciutadanes o d'empreses que vulguin establir-se ací o vindre a treballar i que respecte de l'àrea metropolitana de València li guanyen 15 o 20 minuts al seu trajecte. És fonamental. La policia de barri de Gandia treballa per augmentar les seues funcions i millorar la resposta a les situacions diàries que es poden originar en els diferents districtes. El comissari en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ens parlava d'aquesta policia de proximitat en la secció La policia local t'escolta en el test de magazine de Hoy por Hoy Gandia de Ràdio Gandia Ser. El passat mes de juny es varen incorporar agents nous com a policies de barris i en aquesta incorporació es va plantejar ampliar barris i desdoblar-ne d'altres. Per exemple, es va posar en marxa la policia de barri en el centre històric i alguns dels barris desdoblats han sigut Benipescar o Roís de Corella. I també s'han desdoblat els barris marítims de la platja i el Grau de Gandia en ser districtes amb les seues pròpies necessitats ben diferenciades. Actualment són un total de 15 agents policials treballant en els barris, un número que seguirà incrementant-se. El 3 de novembre és una data difícil d'oblidar per als veïns de la comarca i molt especialment de Gandia. Un 3 de novembre de 1987 es veiem afectats per un dels episodis més durs de gota freda que hem patit mai. Una de les zones més afectades va ser la barriada de Beniopa de Gandia, que veia com es desbordava el barranc de Sant Nicolau i com l'antic barranc de Sant Antoni, en aquest moment ja desaparegut sota la construcció de finques i carrers, tornava a sorgir, negant avingudes com a Ferrocarril del Coll o Sant Rafael. L'aigua arribava a superar els 2 metres d'altura, deixant la planta baixa d'habitatges completament inundats. No és d'estranyar si tenim en compte la quantitat d'aigua que va ploure. En l'interval de 3 hores, des de les 13 a les 16 hores, els pluviòmetres van registrar 485 litres per metre quadrat, en les 24 hores del 3 de novembre, 750 litres per metre quadrat i si sumen les hores següents, 864 litres per metre quadrat en 30 hores. Un dels espais on més nerviosisme es va viure va ser en el col·legi Joan Martorell de Gandia, on uns 200 xiquets quedaven atrapats en la planta superior, mentre la planta baixa estava tota inundada. La zona del Grau, Rafalcall i Venècia es veia també molt afectada. Fins i tot l'aigua va arribar a arrossegar el pont de Daimús. El dia 4 de novembre l'exèrcit arribava a la comarca i rescatava en helicòpter a persones aïllades en platges com les de Bellreguard, Piles o Miramar. El 6 de novembre de 1987, l'Ajuntament de Gandia es reuneix en ple per a sol·licitar a la Generalitat i l'Estat la declaració de zona catastròfica de la ciutat, que finalment va ser concedida. La nova edició dels pressupostos participatius de Gandia ja està en marxa. Des d'avui fins al 20 de novembre, ciutadans poden presentar les seues propostes per a passar el primer filtre, és a dir, l'avaluació dels tècnics que decideixen si el projecte és de competència municipal i pot entrar en el límit màxim de 50.000 euros. Això serà del 5 al 11 de desembre, unes propostes que poden ser a títol individual o de qualsevol associació o col·lectiu i a elles se sumaran, com l'any anterior, les de les juntes de districte. Unes fases prèvies fins a arribar del 14 al 28 de desembre, on els veïns majors de 16 anys podran triar entre les 22 propostes per a les quals es destinaran una quantia màxima de 300.000 euros. L'edil de Participació Ciutadana, Nahuel González, ha explicat que el primer dia hi haurà una urna per a les votacions en el consistori, així com dispositius electrònics en els centres socials per a facilitar el tràmit a les persones majors. El regidor ha apuntat que aquesta edició és continuista i que espera que els pressupostos participatius es mantinguin molts anys més. Ese es un poco el modelo de presupuestos participativos, un modelo continuista que funciona, que yo espero que en la segunda legislatura, estiga quien estiga, es mantenga, porque creo que es un éxito. Caldría incorporar un poco más de presupuesto, son conscientes, pero bueno, la situación económica del Ayuntamiento de Gandía continúa siguiendo la que es, pero vamos a intentar que las máximas propuestas posibles en el remanente de tesorería puedan ejecutarse, como así también esa compromesa del regidor de Hisenda, al cual también agradezco la seva colaboración. En el repàs als guardonats dels Premis GRU Radio Gandia, avui torn per a la categoria de solidaritat, que en aquesta edició ha recaigut en les delegacions locals de la comarca de la Safor, de l'Associació Espanyola contra el Càncer.
un reconeixement més que merescut, sobretot pel seu gran treball per a recaptar fons que es destinen a la investigació sobre esta malaltia. D'igual forma, les delegacions locals es dediquen de ple a més malalts del càncer per a donar-los assistència, tant a ells com als seus familiars, que precisen també d'ajuda. Compromís és el concepte que mou a totes les persones que a la SAFOR integren cadascuna de les juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer. El coordinador de les delegacions locals de la província de València, Sergio Sauquillo, s'ha fet ressò de la solidaritat de la gent, que aporta tot el que pot per ajudar econòmicament a esta causa, malgrat la incertesa econòmica en la que es trobem. Pero muy importante. De hecho, pues bueno, no podemos llegar a decir que no se ha notado, ¿no?, la incertidumbre económica que hay. Pero sí que es verdad que en muy general y agradeciendo muchísimo a toda la población, valencianos y valencianas, porque vamos en muy buena línea, siguen siendo muy solidarios, siguen ayudándonos y siguen estando ahí cuando hacemos algún tipo de convocatoria, ¿no?, de acto, para que, vamos, que puedan colaborar de alguna manera. La gente colabora muchísimo. Sauquillo también se ha referido a los continuos avances que se producen en la lucha contra el cáncer. Bueno, lógicamente el cáncer de mama vamos muy, muy, muy avanzados, ¿vale? Y volvemos a lo mismo, no puedo decir datos, pero sí que es verdad que nosotros a través de las líneas de investigación pues tenemos varios tipos de cánceres que estamos en ello, ¿vale? El de mama es uno, el de pulmón es otro, estamos incidiendo mucho en el tema también de próstata, ¿vale? Colon. Al final, todo tipo de cáncer, lo que tenemos que hacer es, lo primero es la prevención, y luego, pues eso, seguir investigando, que hay muchas líneas de investigación. Toca oblidar la derrota de la semana pasada frente al líder incontestable de este grupo 6è de la tercera ref y comenzar a pensar ya en el partido que es disputa este diumenge a les 5 de la vesprada en el Guillermo Laue. Parlem del Club de Futbol Gandia que rebrá en este horario y este día al Athletic Club Torrellano, un equip que està en un grandíssim moment de forma després de comptar els últims 5 partits sense conèixer la derrota, 2 empats i els 3 últims com a 3 victòries. Partit complicat el que tindran els jugadors d'Adrià Fernández per a oblidar, com dèiem, a l'Oriola i començar a pensar en el Torrellano. Recordem, diumenge a les 5 de la vesprada en el Guillermo Lau. En regional preferent, el Tavernes rebrà el dissabte a les 5 de la vesprada en el Municipal Baller a l'Olleria de Nico Schaffer o de Francesc Vidal. I per la seva banda, el Club Esportiu La Font d'en Carròs es desplaçarà el diumenge a les 5 de la vesprada al camp de l'Infantil de Sueca per a enfrontar-se a la Societat Esportiva Sueca i oblidar-se tant dels 2 últims partits de Lliga com també de la eliminació coopera. Això en quant al futbol. I en el món del bàsquet, el dissabte també, a partir de les 7:30 de la vesprada, el primer Unis pel Bàsquet Gandia també voldrà oblidar la última derrota en casa fa 2 setmanes i començar de nou a pensar en victòries, esta vegada front a la Salut Archena, partit que, recorden, podran viure en directe a través de les càmeres de Telesafor. Jota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.